Bé, em toca fer la presentació d'aquesta jornada, que esperem que els temes i les qüestions que aquí es debatran, es plantejaran, siguin de l'interès i que tinguin el resultat que quan estàvem organitzant aquestes jornades preteníem. La Diputació de Barcelona des de fa uns anys, ja fa molts anys que té una àrea internacional, però des de fa uns anys va començar a fer alguns canvis vers l'orientació que havíem tingut sempre des de l'àrea de relacions internacionals. Una de les qüestions que hem plantejat i que ja molts municipis s'han posat a treballar és allò que en diem internalització. Internalització perquè el que havia anat passant al llarg dels anys és que els municipis eren objecte del que estava passant arreu del món, sobretot el que estava passant a Europa i des de la Unió Europea. És a dir, que la internalització pels municipis arribava com a allò que es proposa dels altres llocs i que obligatòriament els ajuntaments i els municipis havien d'aplicar. Se'ns poden acudir moltes qüestions que venien d'acords internacionals, que venien d'acords de la Unió Europea, que venien de propostes que arribaven i que moltes vegades eren directives de la Unió que els municipis havíem d'aplicar. Per tant, estàvem en una situació de viure la globalització, voldria dir més aviat la internalització des de fora cap a dintre. Per tant, estàvem com a receptors de la internacionalització, Déu-n'hi-do. Què vam pretendre? Doncs que també hi poguéssim aprofitar el fet d'aquesta globalitat, per no dir globalització, perquè la globalització de vegades té connotacions que a alguns autors no els hi agrada, en el sentit de que globalitzar vol dir allò que la societat occidental creu, ho traspassa al món i el món ha de respondre. I això en moltes ocasions no és ben vist per algun dels municipis o dels espais, altres llocs que nosaltres hi treballem habitualment, que com saben vostès és especialment Amèrica Llatina i el nord d'Àfrica. Deia que quan van començar a fer aquesta feina de fer polítiques internacionals als municipis, la fèiem des del municipi cap a l'exterior, amb la voluntat que allò que estem fent a nivell local, allò que és localització, serveixi perquè puguem ser coneguts fora de les nostres fronteres locals. Això havia anat succeint a les grans ciutats, tenien la facilitat d'arribar a fer polítiques internacionals, ciutats com Barcelona, per exemple, però es complicava força quan estàvem parlant de municipis més petits, mitjans del país, i en aquest cas de l'àrea i de la província de Barcelona. Per tant, el que vam creure és que era imprescindible començar a treballar des dels municipis cap a fora, amb diferents pobles, diferents municipis de la província. Ja hem fet el projecte, el programa. De fet, la setmana passada presentàvem el primer a Castelldefels, però ja hi ha diferents municipis que s'hi han posat en aquesta feina. La nostra voluntat, al final, la voluntat d'ajudar a l'administració local, als municipis. Dèiem, i insisteixo quan fem aquestes presentacions, que els projectes d'internalització no són projectes dels ajuntaments, són projectes dels municipis. És a dir, que el que treballem és una proposta que s'ha de fer des de l'Ajuntament habitualment, però s'ha de fer en consens amb tota la població. És a dir, que han de participar tots els agents econòmics, els agents culturals, les universitats, tot el que hi hagi en aquell espai, perquè d'aquí entraríem un document que ha de durar molts anys i que ha de servir, insisteixo, perquè puguem fer aquestes polítiques des dels municipis cap a l'exterior. Aquesta era la voluntat i avui aquestes jornades el que pretenem és aprofundir en aquestes qüestions per tal que allò que ja és imprescindible, que és treballar en un món més globalitzat, es pugui treballar des de l'administració més propera. Hem parlat en moltes ocasions, i això m'ha tocat fer-ho moltes vegades en diferents països, del principi de subsidiarietat, és a dir, que l'administració més propera és la que dona el servei. I en aquests casos també és el mateix, malgrat altres administracions, altres espais, fins i tot mundials, prenguin acords
i proposin directives i proposin qüestions que es plantegen a grans nivells però que ens afecten a nivell global, local, el que ens pertoca fer als municipis és des d'aquest principi de subsidiarietat donar els serveis als ciutadans i que no és millor que tinguem la possibilitat de fer-ho des d'un àmbit molt més ampli que l'àmbit local. Aquesta és la voluntat i espero que avui, durant aquesta jornada, en traiem, com deia al principi, profit suficient com perquè això vagi caminant, perquè és una qüestió que ha començat però que té un llarg recorregut que hem de compartir tots plegats. Dit això i fent aquesta petita presentació que pertocava, el que passaré ja és a presentar el primer ponent. Aquí sí que agafaré un paper perquè no m'ho sé de memòria directament. Tenim assentat al nostre costat el senyor Ilmar Ripalú. El senyor Ripalú ens farà una conferència inaugural que és la projecció institucional com a eina estratègica de posicionament dels governs locals. El senyor Ripalú va estar alcalde des de 1994 d'una ciutat de Suècia que és Malmö i que està bastant a prop del que és la capital de Dinamarca, concretament, he dit malament, Suècia i Dinamarca. Per tant, és molt a prop de la capital de Copenhagen, em diu el paper. En tot cas, la voluntat d'aquesta conferència inaugural és agafar la seva experiència. Ell era alcalde i era regidor d'una ciutat que era una ciutat industrial, que tenia una manera de ser, de viure i que calia canviar-la. Ell, durant el seu mandat, va haver-hi canvis molt importants, va aprofitar molt el que són les polítiques internacionals i aquella ciutat que era en principi específicament industrial es reconverteix en una ciutat que li dona valor al turisme, que li dona valor cultural a l'arquitectura i tots els actius que tenia la ciutat i que tal vegada durant molts anys no s'havien aprofitat. Això, que és una bona experiència a nivell local d'una ciutat mitjana d'uns 270.000 habitants, és una experiència que ens pot servir, com deia a la presentació, a molts de nosaltres i a moltes ciutats de Catalunya per tal d'aconseguir aquests canvis que moltes vegades o que sovint venen no només de la ciutat sinó d'una visió molt més internacional. Tenim exemples aquí a prop, però crec que aquest és un exemple força important per plantejar-ho en aquesta jornada d'avui, que tots plegats puguem compartir aquesta experiència i en treure'n el profit que realment cal. En tot cas, senyor Ripalú, benvingut a Barcelona, gràcies per acompanyar-nos i ja ara sí que li passo la paraula. Endavant. Gràcies per haver-me convidat. És tot un plaer ser aquí, en una de les millors ciutats o més maques d'Europa. Us explicaré la història sobre com nosaltres vam haver de trobar una nova visió per la nostra ciutat industrial. La ciutat de Malmö, al segle XX, era una de les ciutats industrials més competitives de Suècia. Teníem unes drassanes importants, de fet era una de les més grans després de la Segona Guerra Mundial i durant uns 20 anys va ser una de les drassanes més grans que es van fer. Però quan jo vaig entrar, aquesta zona de drassanes tenia aquest aspecte. 1 milió de metres quadrats sense feina, pràcticament. I pràcticament en 5 anys, en 1990, teníem una taxa d'atur molt elevada. En 1995 havia pujat fins al 22%. En un període de 5 anys havíem perdut una quarta part de llocs de treball. En gran part, gent que havia anat a altres llocs i havien patit enormement això. Per tant, vam mirar de trobar una nova solució.
per mirar d'entendre el que podríem fer. Dèiem que estem a 25 quilòmetres de Copenhaga i aquesta és una imatge de Copenhaga a mitjans dels 90. Aquesta era la grua que hi havia al Copenhaga i si us hi fixeu, de fet només es feia servir per fer bungee, per fer salts de bungee. Per tant, estàvem en una de les llocs més densament poblats i tot i així amb un elevat índex d'atur, amb una crisi financera que també era important llavors. Vam començar a crear doncs una visió. Jo soc socialdemòcrata i no puc dir que la visió només pertanyés a nosaltres. Però com ho havíem de fer? Havíem de fer una visió doncs, que incloguéssim a la societat empresarial, és a dir, tant al partit majoritari com a l'oposició, i també a tots aquells del món universitari per mirar d'esbrinar les solucions i les visions en una ciutat industrial on aquesta via cada cop semblava menys possible. Vam començar a veure, a analitzar què passava al món arreu, i Malmö no és que sigui el centre d'Europa, però una miqueta sí, si ens hi fixem. I veiem el que estava passant. Una cosa molt important era aquesta part d'aquí, la part oriental d'Europa, anava canviant. El novembre de 1989, el mur de Berlín es va enfonsar, es va caure el mur de Berlín, i això va comportar també, per exemple, debats sobre què passaria amb el pacte de Varsòvia i altres. Però també, sobretot, què passaria amb aquests centenars de milions de persones de l'Europa de l'Est que ara entrarien a l'economia del mercat. Quins reptes i quines possibilitats això oferia. Això era una qüestió que vam considerar. I llavors la segona. Suècia va incorporar-se a la Unió Europea l'1 de gener de 1995. Quines possibilitats hauríem de considerar dintre d'Europa incorporant-nos ara on el capital, els negocis, les persones podien desplaçar-se entre fronteres sense obstacles? Quines possibilitats i quins reptes suposava? I llavors també, com a ciutat industrial, coses que sovint no es consideren són el medi ambient i altres semblants, simplement busques els diners i el negoci. Però, llavors, en 1992, també, una de les millors conferències de Nacions Unides que mai s'havien celebrat, la de Rio 92, on aquesta nena de 12 anys, Severine Suzuki, li va dir al món el que passava. Què passaria amb els nostres fills, amb la necessitat de tenir un aire net, una aigua neta, tot això que va acabar desembocant en el protocol de Kyoto i llavors més endavant amb altres acords. Doncs va ser una de les possibilitats que la gent, els joves que s'enfrontaven a aquesta contaminació, consideraven qüestions mediambientals i energètiques i que s'havien de tractar de millor. I a la Unió Europea, el 1990, vam tenir aquests nous avenços en el camp de la urbanització, el llibre verd, perquè moltes d'aquestes ciutats eren més contaminants, els rics se n'anaven fora de les ciutats, cada cop gent més pobra dins, i les ciutats havien de ser la base pel futur d'Europa. Per tant, això va acabar desembocant en el protocol d'Aalborg, on es combinava el debat de les ciutats a Europa amb tot allò derivat de l'Agenda 21 que va sorgir de la cimera de Rio. Això, des d'aquesta perspectiva, era molt important que ho incorporéssim en el nostre futur. Retornant aquí, què podem fer en aquest lloc? I aquest és un dels dics secs més importants, una ciutat industrial, i sempre la gent ens agrada parlar del que és més gran i tot això. Però bé, llavors no era massa bo tenir aquest espai tan gran sense utilitzar. I en aquesta part d'aquí vam decidir de mirar de fer el que estava segons el protocol d'Aalborg, que era una unitat sostenible. I aquí
vam crear en el port occidental amb 5.000 pisos, uns 500 pisos, perdó, que vam mirar de que tractés, adrecés una de les coses més importants de cara al futur. Aquí vam crear un entorn que rebia combustibles al 100% d'energia renovable produïda localment, seguint el protocol d'Aalborg i una de les primeres vegades que es feia a Europa i arreu del món, de fet. I mostrant això, i amb l'experiència i els experts universitaris i ambientalistes, que va canviar i va portar una nova imatge per la nova ciutat i que va començar a donar-li una nova visió. Va crear, a més, un entorn molt agradable. A banda de les drassanes teníem aquest lloc, que de fet no és un lloc per nedar-se, simplement és una instal·lació, però clar, la gent hi anava a nedar-s'hi perquè era ben agradable. I també va crear una nova visió per la ciutat. Vam rebre el premi a la millor ciutat per al futur de la Comissió Europea i també vam mostrar-ho als ciutadans de Malmö. Mira, ens han donat aquest premi, estem canviant el passat de cara al futur i això implica que molta gent comença a venir. I això va suposar tot un canvi per la ciutat, on abans hi havia gent, un elevat índex d'atur i gent més gran, on gent més jove i més feines estava creant. També amb panells fotovoltaics, amb la captació de l'energia solar per la generació de calefacció i recuperant també les aigües càlides de l'estiu, utilitzant-les després per la calefacció als edificis. I a l'edifici traiem l'aigua freda per equilibrar-ho i a l'estiu utilitzem l'aigua freda per a la refrigeració, de manera que es creï aquest entorn que ajuda molt també, per exemple, amb l'electricitat generada per les turbines eòliques. Això és el que vam fer i tal com va aparèixer en aquest informe global el 2007 vam poder veure que Malmö estava recreant el futur i ho vam poder mostrar als ciutadans de Malmö. Mireu, se'ns reconeix a nivell internacional que som una ciutat preocupada pel medi ambient i que ara la gent que ha patit tant aquesta elevada índex d'atur ja poden veure cap on va el futur de la nostra ciutat. Un segon aspecte que també em sembla important, aquí tenim la ciutat de Malmö, aquí a Copenhague, i aquí la província d'Escàndia, i aquí a Alemanya, Hamburg, Lübeck. Doncs calia que ens consideréssim en un entorn més ampli, en una Europa sense fronteres. I com podíem col·laborar més enllà d'aquestes fronteres, evidentment connectant a Malmö i Copenhague amb un pont que vam fer allà, però també amb les universitats d'Hamburg, amb les de Copenhague, etc. I considerar-nos no com ser la tercera major ciutat de Suècia, sinó també una part de tot el nord d'Europa, cooperant amb la resta de ciutats. Aquí vam construir el pont entre Malmö i Copenhague i els ciutadans de Malmö, evidentment, sempre serà el pont més gran del món. I de fet ho és. Fixeu-vos aquí com combinen el ferrocarril i la carretera i amb aquests pilars. I sí, és el pont més gran. Però això no és el més important. Tot això va suposar una connexió entre Malmö i Copenhague i sobretot va crear, en el període en el que es va crear, molts altres ponts, perquè ens vam veure com a parts d'una regió transeuropea on no només ens consideràvem com a ciutat, sinó en tot un context en el que funcionava la ciutat i que connectava els sectors danesos, suecs, i aquesta era la part més important, aquests ponts. I sabem que aquí treballeu, per exemple, des de la conca mediterrània, doncs vam pensar, també ho hauríem de fer des de la dimensió escandinava, doncs buscant una cooperació al mar Bàltic amb aquesta unió de les ciutats bàltiques. I l'important no són els polítics que es troben entre ells, sinó que els funcionaris, per exemple, tots els experts ecologistes, tots els treballadors socials,
al final que acabin connectant i creant xarxes i aprenguin els uns dels altres. Això és important, aquesta cooperació internacional, perquè és el que millora els negocis i que la tasca que fas com a ambientalista és molt més agradable de fer quan tens aquesta possibilitat de fer-ho a través de la cooperació internacional, on no només reps sinó que també dones. I és la millor manera també de treballar dins de la nostra ciutat quan podem tenir aquest tipus de cooperació. També ens vam incorporar a la xarxa de grans ciutats europees, Eurocities, en el primer període dins de la Comissió Social, i llavors el segon i tercer període compartint la Comissió Mediambiental, ara sobre el transport i mobilitat. I això és important perquè si es vol fer una tasca així s'ha de ser una part activa, s'hi ha d'estar treballant, s'ha de veure, el funcionariat ha de veure que s'actua en aquesta línia perquè això suposa molt de cara a la ciutat. I també estem en el pacte d'alcaldes i també en el comitè de les regions a Brussel·les, el qual alguns de vosaltres ja us vam conèixer precisament en les jornades de portes obertes. Tot això és molt important, tenir aquests ponts, però recordo que quan em van escollir com a alcalde era important veure quins serveis havien fet més dels que ens poguéssim aprendre. Vaig anar a Lille, per exemple, i vaig veure com havien reconvertit aquesta ciutat industrial que tenia tants problemes i l'havien canviat per una ciutat que funcionés molt més de cara al turisme, on la gent pogués utilitzar altres maneres d'accedir al centre de la ciutat d'una manera que costava diners però que acabava recuperant-se. Com es va transformar aquesta ciutat, o per exemple a Barcelona. Llavors vaig conèixer Pasqual Maragall, que era l'alcalde aquí, i tothom parlava de Barcelona, aquesta ciutat que estava aplicant alguns dels canvis més importants que s'havien vist a Europa amb les Olimpíades i amb les rondes, per exemple, com recordo que llavors precisament abans, quan era estudiant d'arquitectura, vaig pensar que aquesta era una ciutat tancada al mar on no s'hi podia banyar amb tots els polígons industrials, i ara en canvi quan veus Barcelona és una ciutat ben oberta i fantàstica en aquest sentit. Aquest aprendre dels altres, de Glasgow, de Liverpool, d'altres ciutats, va ser molt important per inspirar-nos a fer i a veure allò que podíem copiar, no directament, sinó allò amb el que ens podíem inspirar i aplicar el mateix a les nostres ciutats. Aquí veiem Barcelona, i llavors ens vam agermanar amb la ciutat de Tangshan, a la Xina, i volíem ajudar després a reconstruir la ciutat després d'un dels majors terratrèmols, on la ciutat pràcticament es va ensorrar completament, i vam voler-los ajudar. Ens vam reunir i volien que els inspiréssim sobre com treballàvem en qüestions del medi ambient. Era una segona dimensió que també comentava, aquí podem veure Tangshan, i volíem crear una ciutat amb 500.000 de ciutadans que fos una còpia d'allò que havíem fet nosaltres a la part occidental del port. Vam endegar aquest projecte i també l'estan copiant, per exemple, algunes de les nostres aplicacions, i s'estan, per tant, connectant les empreses sueques amb les empreses xineses, aportant també moltes idees sobre com poden col·laborar. I també perquè tinc una idea de com treballem, això és a Hong Kong, i ja tenen molts problemes sobre encarregar-se dels residus sòlids, i nosaltres, per exemple, estem reutilitzant, reciclant i obtenint energia en un 98% de tots els nostres residus, únicament un 2% acaben en un abocador, i clar, això s'acaba recuperant a si mateix la inversió perquè obtenim l'energia i podem crear tot aquest sistema arran d'això. Doncs Hong Kong també n'està aprenent sobre com estem treballant en aquest sentit. Aquí els alcaldes xinesos que van venir després de la reunió a Brussel·les per veure com es podien crear negocis entre les nostres ciutats europees amb les ciutats xineses a través d'una associació d'alcaldes xinesos. I també aquí, d'aquí 3 setmanes precisament, tindrem una reunió on s'escolliran en una junta les millors ciutats del món, i de fet
nosaltres vam estar entre les millors ciutats, per sota de les ciutats de 250.000 habitants, i ara entre les de 250.000 i les de 500.000 esperem també ser-hi. Això genera molts contactes, moltes xarxes, moltes empreses que acaben venint del seu país al nostre país i que acaben fent també que es generin negocis d'una i altra banda. També al C40 vam ser actius a la reunió de Chicago amb la participació de diverses ciutats. I el MIPIM, no sé si el coneixeu, alguns de vosaltres hi haureu estat potser, és una exposició per a inversors on decideixen on invertiran els diners i per tal que la gent recuperi els diners quan necessiti les pensions. Aquí, doncs, les ciutats exposen els seus projectes perquè la gent decideixi invertir en un o altre projecte. I van venir unes 20.000 persones, que assisteixen a aquesta fira, que es celebra cada any al març, i en aquest edifici magnífic, dissenyat per Santiago Calatrava a Malbo, un magnífic arquitecte valencià, és un edifici que és un dels més únics que s'ha vist arreu del món, i això també ens dona moltes ganes de gaudir de la nostra ciutat. També la Caixa Cultural en una zona marginada anteriorment que se li ha reconegut com un dels millors projectes europeus de llavors, i aquest centre comercial que també va ser guardonat com un dels millors centres comercials arreu del món. Aquí, per cert, a la teulada hi ha un jardí, és tot verd, és com una espècie de jardí botànic a la part superior, que és molt agradable. És molt agradable també com els joves expliquen aquesta teulada verda i parlen que absorbeix l'aigua de pluja i no tenen, per tant, aigües brutes que acabin generant. Però quan un jove li explica això a un altre amic, diu, mira, aquí, en primer lloc, això és zona verda. Tenim tota mena de coses aquí. I llavors hi posen cases i eliminen tot l'entorn per les papallones i pels insectes. I llavors hi acaben posant la zona verda a sobre per tornar-la a recuperar. I d'aquesta manera és una manera ben senzilla d'explicar tot això. I una mica com Bob Dylan estava cantant als anys 60 o 70 en aquesta línia, però nosaltres a la nostra manera. I aquí ho podeu veure també. Som una ciutat petita comparada amb Copenhaga. Hi ha moltes ciutats que en comparació amb Barcelona evidentment són molt més petites, però amb Copenhaga tenim una conferència internacional de disseny i arquitectura que és molt agradable veure com cada cop està destacant més i com atrau més i més gent, professionals de l'arquitectura del disseny en aquestes dates que veiem, i això mostra que des de Malmo funciona. Ja no és només una ciutat, sinó una regió on funcionem compartint, col·laborant amb els altres. I per això que és important que tenir a Copenhaga a prop, i a Copenhaga també li resulta important col·laborar amb d'altres ciutats. També la reunió de Hannover, amb una darrera exhibició, amb la darrera fira universal. Però a Shanghai, per exemple, el 2010 també ens van convidar junt amb Barcelona de manera gratuïta, podent disposar d'un pavelló enorme per mostrar el que fèiem a Malmo i perquè la gent que venia a l'exposició universal ho pogués contemplar. Això va generar molts nous contactes, precisament també amb les ciutats xineses, i el nou Hàbitat Mundial de Nacions Unides, que va proporcionar un premi també a la ciutat de Malmo. I si es col·labora amb l'entorn empresarial i amb tota la ciutadania, es pot veure que això té un efecte sobre aquesta part en les empreses. Un exemple. Toyota ha fet una nova planta a Malmo i no fabriquen els cotxes, sinó que allà els reformen o els canvien amb el PDI, tal com se'ls coneix, és d'on se'ls produeix. I aquesta és la nova planta que estan fent,
Són imatges, per cert, que he extret del seu catàleg i fixeu-vos. Mostren el mateix que havíem mostrat nosaltres a la zona del port occidental, amb refrigeració directa, és a dir, que a l'estiu s'agafa l'aigua calenta per aprofitar-la després a l'hivern i alhora l'aigua càlida la porten aquí i la reutilitzen per la calefacció durant l'hivern. Mostren, doncs, que també funcionen de la mateixa manera que ho han fet vosaltres al port occidental. I mostren també com treballen amb una eficiència energètica. Aquí, per exemple, amb 250 quilowatts per metre quadrat en edificis existents, i aquí els nous requisits per als edificis, i aquest és l'objectiu que s'ha assolit entre 45-48 quilowatts per hora per metre quadrat. És a dir, mostren que volen ser respectuosos amb el medi ambient i que es comporten adequadament en aquesta línia. I aquí, amb les emissions, el pols, en quilos per any, i l'anterior planta i la nova, o compostos orgànics volàtils, per exemple, pràcticament zero. Diòxid de sofre, aquí, òxid nítric o diòxid de carboni. Mostren, doncs, que quan publiciten, quan anuncien coses a nivell internacional, poden mostrar que a la ciutat de Malmö respecten el medi ambient. O, per exemple, IKEA. Quan IKEA fa un nou centre comercial, una nova botiga, i on una mica els hi serveix com a aparador per la resta de botigues que tenen arreu d'Europa, poden mostrar que no generen emissions o són neutres respecte a emissions de CO2, tot renovables, amb un emmagatzematge d'aqüífers, sense bombetes i amb transport gratuït. Per tant, mostren que són respectuosos al medi ambient i quan la inauguren mostren això, que no hi ha emissions de CO2. D'aquesta manera, ciutat i negocis van de la mà i tots junts ens donem suport els uns als altres. I les nostres universitats, la de Malmö, la de Lund, són molt fortes, molt sòlides en aquestes qüestions i mostren també que estem al capdavant en nanoelectrònica, per exemple, creant nanocèl·lules per les noves generacions de plaques fotovoltaiques per tal també que no calguin aquest tipus d'electricitat del segle XX amb aquestes bombetes, sinó que aprofitant també la llum diurna, per exemple, i llavors aprofitar els elèctrodes que s'incorporin a les finestres per generar llum a la nit. Totes aquestes coses són coses que estem veient. O el World Trade Center que tenim a Malmö, i una empresa que es diu Fast City, és una empresa americana i tria les millors ciutats del món, com dir-ho, que busquen crear nous models, busquen ser un exemple per la resta del món. I Malmö va ser escollida com una de les ciutats que més ràpidament aprenia i incorporava la innovació. I això està en suec. Això és quan vaig ser a Lyon i vaig recollir el premi per recollir el premi a la segona ciutat més innovadora d'Europa. El més important és que quan aquests premis se'ns concedeixen, la gent de Malmö ho ha de saber, ha de sortir publicats, han de sentir-se orgullosos, que no és simplement l'alcalde qui és allà, sinó tots els ciutadans amb qui en formen part. Tot el funcionariat també en forma part, tot el sector empresarial també forma part d'aquest compartir. I és important que quan el conseller delegat d'una empresa de Malmö parla de la transició de Malmö, parli també de la mateixa història, amb la mateixa narrativa que nosaltres utilitzem des dels ajuntaments. I també se'ns va escollir per ser el municipi del creixement l'any 2009 a Suècia. Per sí, vam generar molts llocs de treball, però 3 mesos després se'ns va concedir el diploma d'honor de Nacions Unides de mans d'Anna Tivashuka, que llavors era secretària general, i Sean Donovan, que era el responsable d'habitatge i urbanització de l'administració Obama.
i se'ns va concedir per al nostre plantejament holístic i innovador per convertir-nos en una ecociutat del segle XXI. Per tant, el creixement econòmic, treballant amb una perspectiva mediambiental, és una cosa que funciona molt bé anant de la mà. I això és el que hem de tenir present a Europa, precisament, perquè hi ha gent ara que diu no, ara les qüestions mediambientals s'haurien de deixar a banda, ara tenim altres problemes. Doncs no, es poden generar molts llocs de treball treballant en aquesta línia. I així ho fem, sempre intentant explicar la nostra història de maneres diferents. Fins aquí el que us volia explicar i mirem de resumir-ho. Quines lliçons en podem extreure? Mirem d'entendre el context en el que treballem. Quines són les qüestions dels propers 5-10 anys i, sobretot, quines qüestions seran importants pels joves, pels investigadors, pel sector empresarial. Hem de mirar d'entendre això, perquè aquí és on hi rauen les possibilitats. En segon lloc, incorporar, implicar a tantes persones com es pugui en el procés, incorporar a la gent del món de l'empresa, a les universitats, als mitjans de comunicació. No és fàcil, però intentar incorporar-los i no convertir-ho en una qüestió política sobre si és el partit que ocupa el govern o l'oposició qui ho fa, perquè el que es faci tindrà lloc en un termini de temps més llarg del que dura el mandat. Per tant, cal un consens i cal assolir aquell consens. I quan s'endega una cosa que se sap que tindrà èxit i quan s'ha arribat a assolir aquell èxit, cal mostrar-lo tant com es pugui perquè d'aquesta manera podrà seguir tenint crèdit per treballar amb les següents qüestions a vegades més difícils. Així és com ho estem fent a la nostra ciutat i així és com hem generat aquesta història d'èxit, perquè si bé hem passat per problemes i per dificultats, a mi em van reelegir el 94 i el 98 i el 2002, el 2010, i ara tenim eleccions aquesta tardor i ja tinc 70 anys, per tant aquí ho deixo i hi haurà algú altre que se'n encarregui. Però, com dic, ens ha funcionat i aquesta és la història que us volia transmetre aquí i sempre se'n pot treure inspiració. Gràcies. Thank you very much for your intervention. And, bueno, ara en català és l'hora de fer la pausa al cafè. Ens veiem després. We are to coffee break. Yes, go. Thank you.